Hola i benvinguts de nou al quart capítol de De Festa en Festa, un programa patrocinat per la web presupuestofestero.es. I ara anem a deixar-vos amb un reportatge que vam fer el passat dissabte a la població de Castalla que va viure el seu mig any fester. Hola, avui l'equip de Festa en Festa s'hem traslladat fins a Castalla per viure de primera mà una de les celebracions més importants festives de la localitat, el mig any fester. Tenim ací a dos marineres, a dos membres de la comparsa Marineres. Com vos dieu? Jo Conchi i Tere. I que com esteu vivint el mig any? Bueno, això és especial. Això n'hi ha que viure per saber-ho. N'hi ha que viure. Fa molt de temps que sou marineres? Des de xiquetetes. Des de xiquetetes del tot. Aleshores serà una emoció afegida, no? Sí, prou. És una emoció molt bonica, que n'hi ha que viure-la, n'hi ha que viure-la per sentir-la. El que no hi sigui a les festes no sap l'emoció que sentim. Sou la primera comparsa a la que han vingut a buscar. Ara quin és el recorregut que farem? Ara anem per les Maseros, després Moros Blaus i Moros Grocs. Així ens repartim en dos bandos i ja després ens ajuntem en l'Ajuntament. I després ja és la ballada de les banderes. Després de la missa, pugem primer a l'ermita i després a la missa i baixem, ballem les banderes i cada un la seva comparsa. A passar-ho ja, ja és el màxim, no? Bueno, i tu com estàs vivint-ho? Jo molt bé, no, però ell, jo també igual, és el que estava dient ella. Molt emocionant. Molt. Bueno, doncs que s'ho passeu molt bé avui. Vale, moltes gràcies. Thank you.
així amb Martina, que és capitana de la comparsa Maseros. Hola, Martina. Hola. Com estàs passant avui? Molt bé, molt bé. El veig emocionada. Ho estic, molt. És el moment en què ens arranca la nostra festa. Este acte és on realment, bueno, després de la volta, és on realment comencen les nostres festes. Que ja queda poquet per a lo que són ja les festes, festes. Sí, bueno, de l'1 al 4 de setembre. Després està també el dia de Sant Jaume, que és el 25 de juliol. Però bueno, en si, després de la volta dels capitans, avui és el dia que arrenquem realment els capitans. Suposa que també contenta perquè ha sigut un dia esplèndid. Meravellós, meravellós. Sí, estàvem ahir perquè n'hi ha anys que ha fet molt fred, fins inclús ha plogut, però bueno, mos ha sigut un dia meravellós, meravellós. I ara quin pla teniu? Quin pla? Doncs pues, bueno, s'han partit en dos grups, som set comparses. Entonces, ara anirem a replegar a les dos capitanies que ens queden en el nostre grup. Qui són? Moros Vells i Moros Grocs. I després anirem a l'Ajuntament, on ens reunim tots, totes les comparses, i d'allí muntem a l'ermita a la missa. Perfecte. Perfecte. Després ja es baixa, es fa la ballada de banderes, i ja cascú posa pues, sopa a la seva comparsa i ja està. Que en la vostra comparsa estic veient que sou quatre capitans. Sí, som la família. És sempre la família sencera? No. Igual és família, que són esquadres, que són amics. Aleshores, genial, genial compartir la capitania amb la família. Sí, home, sí. És una capitania diferent. És molt emocionant, és molt emocionant, sí. Aleshores, pues, que us ho passeu molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Les capitals! Festa! Thank you.
eres capità de... Capitania Mira Domènech, del Mont Orbells. I què, com vius la capitania? Pues molt bé. Fa 35 anys que va ser capità i ara pues, hem repetit. Repetixes? En les filles, els netes i els llandres. Tota la família? Tota la família. I què, com vius això? Tota la família amb tu? Això és una alegria molt gran per la família, perquè a l'hora serà l'última. Tenim un altre. I jo crec que ells, quan són tan festeres, seran més capitans. Perfecte, entonces tots acompanyant-te. Són tots molt vells des que vam nàixer. I ja, a veure, i ara què aneu a fer? Ara mos anem a replegar el moro, les capitals del Moro Roig i mos anem a l'Ajuntament. I allí ja eixim a l'ermita a fer la missa. Després ja baixem, ballem les banderes i a cada un ja se'n va la seva comparsa. A seguir la festa a tope. Tope. Molt bé, que t'ho passes molt bé. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Esperem això de passar-ho bé tots junts. Estem així en la comparsa dels Moros Grocs i tenim així a José Miguel, que és el president dels Moros Grocs. Sí, sí. I a veure, hem vingut per a veure què és la Mahoma. Explica'ns què és la Mahoma perquè ara els telespectadors podran veure-ho a les seues pantalles. Pues bueno, la Mahoma és el símbol maometà. Bueno, així nosaltres som comparsa de càrrec i un dels privilegis és ostentar la figura de la Mahoma, ¿vale? Entonces, pues es la figura que está en el castell quan el, diguem, el castell és moro, la figura de la Mahoma és la que presideix el castell i, bueno, i el dia 4 pues és la figura quan el bando cristià recupera el castell, pues també la figura la duem a sempre bessó a la comparsa dels Moros Grocs i, bueno, pues és un privilegi molt gran perquè és, la comparsa sent molt, molt comprometuda en ser comparsa de càrrec i en tindre aquest privilegi i ahí és el que anem. Sempre la teniu vosaltres, la figura de la Mahoma? Sí, al ser comparsa de càrrec, en un primer moment la comparsa de càrrec eren els Moros Blaus, però per normes que n'hi ha, però al final els moros nous, que som nosaltres, som els que ostentem la comparsa de càrrec i el, diguem, la figura du el traje de la comparsa de càrrec. Bé, i he de preguntar-te precís com estàs vivint aquest mig any. Pues bueno, pues, com sempre, pues, després de mig any sense festes, pues, s'agarren moltes ganes. La veritat és que és una festivitat on el fester es sent molt involucrat, perquè ja fa 6 mesos que no tenim festes i s'agarren moltes ganes este dia. I si a més ix el sol, s'agarren més ganes. Per supost. És raro també que ixca un dia en tan bon horatge, però bueno, estem disfrutant molt. I anem a continuar disfrutant, així tenim també a la gent ja preparant pel sopar d'esta nit. I a ello. Molt bé, moltíssimes gràcies. Ara els espectadors ja sabran un poc més sobre la història de la Mahoma. Moltíssimes gràcies, que t'ho passes molt bé. A vosaltres, gràcies.
Como castelluts, pues como sabemos hacer de nuestra fiesta y de nuestra madre, pero claro, hay cosas en la vida que a veces metemos la pata, a veces no lo hacemos bien. Frente a mí, no te has sido figura alguna de lo que hay arriba del cielo, abajo en la tierra. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz y dándote gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos diciendo: tomad y bebed todos de él. De nuestras fiestas de Castalla, que la madre de Dios nos va a todos. Bueno, y a todos, donde estés, podéis ir en paz. Acabem de veure com s'ho van passar de bé al mig any de Castalla. Ara sí que he de recordar-vos que aquest cap de setmana es fa on hi la presentació dels capitans, un esdeveniment on no podeu faltar tampoc. Ara sí, anem a concloure amb aquest quart capítol de De Festa en Festa, un programa patrocinat per la web presupuestofestero.es. He de recordar que tota la peluqueria i tot el que duc, primer, la peluquería, de la peluquería se encarga Mari Rosa y lo que duque es de Isis Tocados y Complementos, y después la diseñadora de moda ha diseñado todo lo que duque, o siga que ya esteu buscándoles, Silvia Bella, diseñadora, y Mari Rosa Pons y Iris Tocados y Complementos. Moltíssimes gràcies per seguir-nos una vegada més i fins al quin capítol de Festa en Festa.